vista que el Mocionari de Tarragona feia un acte simbòlic davant de comerços, queixant-se de la pressió estètica i consumista que es fa sobre la dona. La Guàrdia Urbana va prendre el barat i va començar la baralla. Segons els manifestants, la repressió va ser desmesurada. Recordem també que demà a les 11 a la porta de l'Ajuntament tindrà lloc una roda de premsa de la campanya a la qual us convidem a assistir duent la samarreta en solidaritat a les encausades, que podreu sortir a comprar a sortir de l'acte. A la tarda també es durà a terme la concentració de suport a les encausades del cas Som 27 i més a l'estatut dels despullats a les 7 de la tarda. I ara sí, acabem aquest acte convocant-vos a la manifestació del proper 5 de novembre contra les violències de gènere, a les 12 de Feria del Tàrrego. Serà una mostra més de suport a les encausades i a la lluita feminista. I una vegada més, aquesta reivindicació al carrer i exigint que es faci justícia. La solidaritat és la nostra millor arma. Ara sí. I també us convoquem a la Maria Sanitat, que tindrà lloc dissabte a les 12. A les 6, perdó, a les 6. Això a l'última hora. Moltes gràcies a totes.